estaven coques, grosses. I la llenya també la anaven a buscar pel poble, no? Per les cases. Anaven a buscar pel poble. Amb una bandeja de metal fina. I llavors aquí la subestaven. La que endurava més se la quedava. I les coques aquestes que et dic també. De fet, unes coques grosses i la subestaven. Tot això per Sant Antoni? Sí. Ja, ja. I la gent ja, col·laborava. Ja, ja. I llavors a Sant Blai també ens estava. També a Sant Blai. També ho feien. També, també. Mira, escolta, es ballava ell. Jo llavors també m'agradava, però ara he vist que ballava ell, jo pensava, sí, jo qualsevol ho pot ballar. Ja, ja. O no, perquè només fan. Escolta, no, que sàpigues, moure't una mica d'així. I cada poble tenia la seva jota. Ah, clar, sí, també, sí, també. Sí, passa, igual no ho feia. Que passa que també s'han perdut moltes coses. Sí, clar, ara ho recuperen des de fa uns anys. Ho van recuperant. Ja ho tenia gravat, ja. Sí. Així l'Ester t'ho veurà. Sí, per Facebook ho veiem. Ara ho veiem jo o allò. Bueno. Bueno.